Des de Pau i Solidaritat del País Valencià entenem la cooperació com la solidaritat entre pobles, entre persones treballadores, siga quina siga la seva frontera. Perquè l'explotació és global i la nostra resposta també ho ha de ser. La nostra cooperació reconeix drets, no és un acte aïllat, és un treball de classe a llarg termini basat en l'autonomia i l'enfortiment de les organitzacions germanes. No venim a substituir la lluita de cap poble, sinó a teixir aliances. No volem maquillar les injustícies del sistema. Volem assenyalar les seues causes estructurals i transformar-les des de la base. Cooperar és prendre partit, és entendre que el treball digne, la justícia social i els drets humans es defensen millor quan estem unides. Cooperació sindical és solidaritat internacionalista.